Entre la plana del Vallès i la impressionant serra de Collserola, pulmó natural de les poblacions que l'envolten, es distingeix Sant Cugat del Vallès. Una ciutat única, amb un caràcter singular, orgullosa d'ella mateixa i de la seva gent. El Parc de Collserola, una superfície verda amb més de 8.000 hectàrees, és el gran patrimoni natural de la ciutat i on trobem el Pi d'en Xandri, pi bicentenari símbol de la ciutat. I en aquest entorn privilegiat hi trobem el Teatre Auditori de Sant Cugat. L'escenari del Teatre Auditori avui en dia jo diria que és un dels millors escenaris que tenim a Catalunya. Tocar en aquest teatre és un plaer. De teatre i de música que passa per la zona ho veuran aquí. Per mi, clar, per mi és a casa. El 1993, el Teatre Auditori de Sant Cugat obria les seves portes. Va ser tot un esdeveniment ciutadà i una fita cabdal de la història cultural santcugatenca. Es feia impensable pensar de poder ser una ciutat sense tenir el més elemental, que és que la gent tingui de marxar al cinema o veure una obra de teatre, doncs, al sol, no? Així es neix precisament el projecte, doncs, pensant en el futur de la ciutat. Simbolitzava el despuntar d'una ciutat que, amb el temps, es convertirà en l'epicentre de multitud d'activitats i iniciatives culturals. És molt, molt difícil entendre l'evolució en l'aspecte cultural de la nostra ciutat en els últims anys sense tenir en compte el Teatre Auditori, no? Jo penso que hi ha hagut un abans i un després. Aquell dia, l'estrena de l'obra Històries de Sant Cugat, representada per més de 50 actors i actrius del grup teatral Fila Zero i amb la col·laboració de totes les corals de la ciutat, els antics escolans del monestir i l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, donen vida per primer cop a l'escenari del teatre. És un record molt emotiu, el qual ben segur que no se m'oblidarà mai. Amb una fesomia integrada en el paisatge santcugatenc, el Teatre Auditori destaca per la seva elegància, la seva senzillesa i les seves línies allargades. Compta amb 788 seients i pot presumir d'haver estat valorat com el teatre amb la millor acústica de tota Catalunya. Al llarg d'aquests 15 anys, l'escenari del Teatre Auditori ha acollit més de 700 espectacles representats per artistes locals i internacionals.
que nos pille el estúpido de tu marido. És que els artistes per una nit canviessin la seva pell, o si més no la canviessin una miqueta de color i féssim aquests camaleons, que vol dir, doncs, que en un moment donat, si vens a cantar unes cançons, també et demanarem que ens exposis les teves pintures, com és el cas del Manolo García, o que ens recitis poesia, com és el cas de l'Aute. Iremos un ratito a pie y otro caminando. Y a la noche se fue la mano. En tornarem a fer actors. De primer persones. Després actors. Li prometo, senyoreta Snyder, envia'ls al Latman. Li he posat compreses fredes al front ardent. Nit i dia li he agafat la maneta. A la tercera nit més fondrà. 15 anys donen per molt, i durant aquest temps, el Teatre Auditori ha creat una gran complicitat amb el públic, obrint les seves portes a infinitat d'estils i disciplines, fent que tothom pugui gaudir de la màgia del seu escenari, convertint-se en un espai on tothom hi és benvingut. Posa la pell de gallina veure que el públic respira amb tu i t'escolta i t'aplaudeix, i això fa que aquest escenari sigui màgic. Fruit del seu compromís amb la vida cultural i social de la ciutat, ha esdevingut un espai obert a tothom, en sintonia amb els santcugatencs i sent l'escenari de multitud d'actes. Premi Ciutat de Sant Cugat 2007 a Antonio Aguilera i Rodríguez. Darrere de cada representació, de cada silenci, de cada emoció, un equip format per una cinquantena de professionals treballa constantment perquè cada una de les actuacions sigui un èxit. La seva varietat i la qualitat en els espectacles, el seu públic fidel, l'oferta d'estrenes absolutes i l'impuls rebut en els darrers anys l'han convertit en un espai de referència cultural a Catalunya.
Gràcies a la complicitat de la societat i agents col·laboradors, el Teatre Auditori projecta el futur amb il·lusió i entusiasme, carregat d'idees, epicentre de creativitat i imaginació, amb el ferm propòsit de continuar sent promotor dels valors culturals i rovell de l'ou d'infinitat d'iniciatives i espectacles. Però, sobretot, continuar sent escenari d'emocions.